Occitània, terra de cultura. Occitània és una zona geogràfica que designa el lloc on se parla la llengua d'oc, coneguda antigament com a provençau i actualment com a occitan. El nucleu geogràfic s'estén pel sud de França, nord-oest d'Itàlia i nord d'Espanya, on se trape era Val d'Aran, per sa on s'entraràm era nostra petita història. Era literatura occitana comprèn el ensem d'obres restacades a d'aquesta societat i a aquesta cultura. En segle XI i XII s'origina en aquesta zona feudal occitana era lírica dels trobadors o poetes de l'edat mitja, que desenvoluparan era seva obra en els disparies dialectes segons les set regions històriques: Gascunya, Languedoc, Provença, Guyana, Limousin, Auvernya, Dauphinat. El son lirisme serà d'un nivell a exigència artístiques planauti, de forma que influirà as minesenga alemàs, trobers francesi o trobadors catalans o italians. Era lírica se caracteritzarà pel son formalisme e pes temàtiques sus era guerra e l'amor. Dante Alighieri emplegarà era lírica trobadorenca en la obra Vita Nuova. Se coneixen uns 350 trobadors de procedència social diversa, més el primer text conservat apertien a Guillem de Peitieu. El esplendor d'aquesta cultura se veirà menys tengut per a modera situació política i religiosa del moment. A primers del segle XII, una heretgia, era catara, hauria prenut força en sud de França. Simon de Montfort, guerrer dirigit de Roma estant i cap de l'armada contra els cruzats, executa, per ordre papau, a tots els catars, nomentadi també al vigesi de la ciutat de Béziers. Els sos 20.000 habitants són exterminadi. Ell eren 1.209. Serà en la batalla de Muret, en 1213, quan els senyors feudals occitans, entestadi per Raimon Cincau i Pei Primet Catòlic, demoraran derrotadi davant del poder militar de Simon de Montfort i el rei francès, Felip August. Com a conseqüència de la guerra i de la posterior repressió del moviment catar, la civilització occitana anarà en desaparèixer lentament, i tots els territoris occitans passaran a mans del poder de Felip III de França. Tot un, la llengua d'oc no morirà de tot. Era cruz dels 12 puntes precristiana, un dels simbeus que emplegaven els comtes de Tolosa en els seus escuts, esdevén el simbeu d'Occitània i de la Val d'Aran, per amb que aquests comtes sigueren defensors dels catars, i amassa de mera estela de set puntes que rebrembarà a set regions històriques occitanes. En tot aquest mapa geogràfic d'Occitània desapareix, i la Val d'Aran, isolada per sues muntanyes, serà disputada a OTAN per a corona catalano-aragonesa com a per a francesa. Més els aranesi, que ja més han hagut senyor feudal, reconeixeran el rei catalano-aragonès, Jaime d'Usau. A tau, en 1313, neix la querimònia, document que autreja els aranesi el dret d'autogovern a través del Consell General d'Aran, òrgan que organitzarà administrativament el territori aranès en terços. Més en 1834, una real cedula de la reina Isabel d'Usau d'Espanya suprimí aquest Consell General. En aquests moments històrics, en lleuta zona occitana, set poetes provençaus crearan el moviment cultural nomentat Felibritge, ecapitat per Frederic Mistral, que reberà el Nobel de Literatura per a sua obra Mireio. El Felibritge reviscole a la llengua occitana i la literatura a través de jocs florals o de la gaia ciència. En la Val d'Aran, el literat aranès per excel·lència serà mossèn Josep Condó Sant Beat,
que escriuerà en un aranès encara per normativitzar. Ja en 1978, els aranesi, a través del moviment civil Els Terços, demanaran a Catalunya, dempús de la dictadura franquista, que s'hagin en compte els seus drets històrics. Part d'aquesti, els lingüístics, majoritàriament, són reconeixudi en Estatut de Catalunya de 1979. A tau mateix, i gràcies a la Llei de Règim Especial de la Val d'Aran de 1990, el 17 de juny de 1991 se reinstaura el Consell General d'Aran, màxima institució del país. El recent Estatut d'Autonomia de Catalunya de 2006 marcarà també un punt d'inflexió entre la història aranesa i de la resta d'Occitània. Avui, de més associacions, nombroses iniciatives privades i en Aran et son Consell General, la cultura occitana brotua en narrativa, poesia, teatre, música, audiovisuals, ràdio, televisió i cine. I tot i que encara demore un long camí en tae, Occitània, ell encara viu.